Qui sap on és, ella qui sap on para, la vaig perdre i mai més. He tornat a trobar-la, però sovint em fes fos. La cançó, aquelles notes vens de cor, aquelles paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no sabíem més, teníem 15 anys, no havia tingut massa temps per aprendre. Junts despertàvem d'un son dos infants, en teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys.